Però això què és? No li has posat sal. És un inútil. És que no saps ni cuinar. Tim, tot per a tu! Què passa? No t'agrada, eh? Doncs ara te'l tragues, traga-te'l! No plores, que serà pitjor. Ja t'he dit que no plores, que serà pitjor. És inútil, idiota. Per què t'has posat aquesta roba? Saps que no m'agrada res. Pareixes una puta, porca. Em tens fart. No serveixes per a res. Et vaig a matar. Asquerosa, guarda imbècil! No plores, per favor. No, te prometo que no ho tornaré a fer. No, per favor, no plores. Que no has cregut! Imbècil! Mira, va. Arregla els trastos. ¿A qué jugues? A papàs i a mamàs. Vale, va, arregla els trastos que va venir el pare. Ja estic ací. Està el diner?